Bon vespre. Aquest dissabte, 17 de maig, ha estat el Dia Internacional contra l'Homofòbia i la Transfòbia. El dia pel reconeixement internacional de gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals. A Gavà, la Regidoria d'Igualtat i Ciutadania va instal·lar un punt d'informació a la Rambla, on el Casal Lambda, una associació que té per objectiu la normalització del fet homosexual i transsexual, va aportar la informació de la jornada a gavanencs i gavanenques. El punt d'informació havia de romandre actiu fins al migdia, però les fortes pluges a mig matí van obligar a tancar-lo abans d'hora. Encara que sembli mentida, hi ha molts països al món en els que es persegueix la diferència d'identitat sexual i es castiga amb penes de presó i fins i tot amb condemnes a mort. L'estat espanyol queda molt lluny de ser un d'aquests països, però el que sí que es pot afirmar és que en la nostra societat encara hi ha qui discrimina la identitat sexual d'algunes persones. Pensem que és molt important sortir al carrer i fer aquestes campanyes de sensibilització per tal de trobar un model de ciutat on es respecti, que cadascú estimi una mica com volem dir-li, que cadascú estimi com vulgui i on es respectin sobretot els drets humans. Per recordar a la ciutadania que encara hi ha actituds contràries vers persones homosexuals i transsexuals, l'Associació Internacional de Gais i Lesbianes va proclamar el 17 de maig com el Dia Internacional contra l'Homofòbia i la Transfòbia. Avui és el dia que l'Organització Mundial de la Salut, l'any 90, si no crec mal recordar, va decidir suprimir dintre del llistat de malalties mentals l'homosexualitat. Fins a l'any 90, l'homosexualitat dintre del vademecum de la psiquiatria era considerada com una malaltia mental. A l'estat espanyol, els drets de les persones homosexuals i transsexuals han millorat legislativament, però avançar socialment és el que més costa, sobretot perquè encara hi ha molts estereotips. Per això, un dels grans reptes de la nostra societat avui dia és que els joves creixin sabent que existeixen diferents identitats sexuals. Tenim la gran sort que ara hi ha nens de 10 anys que ja ens diuen que són homosexuals, no? Són capaços de dir-ho als pares ja, quan abans ja saps tu que arribaven als 50 i encara no havien sortit de l'armari. Sí, afortunadament hi ha molta millor... O sigui, que els nanos surten molt més aviat. La celebració del Dia Internacional contra l'Homofòbia i la Transfòbia va finalitzar a Gavà de manera improvisada. Les fortes pluges a mig matí van suposar que el punt d'informació ubicat a la Rambla es tanqués abans d'hora.